A hora mitjana i en el cicle superior de condicionament físic treballem 3 tipus de branques, diferenciades en tècnic de sala fitness, activitats dirigides en suport musical, en aigua i en sec. Hola, em dic Guillem i us parlaré una miqueta sobre l'assignatura Fitness en sala polivalent. En aquesta assignatura treballarem amb diferents perfils, tant gent que va destinada més cap a l'alt rendiment com a persones que prioritzen la salut. També tenim diverses sortides laborals, com pot ser tècnic de sala fitness o entrenador personal. Jo em dic Gael i us explicaré les altres dues branques, la de l'aigua i la de sala sec. Primerament, a l'aigua anem al CER, a una piscina on treballem entrenaments personals i entrenaments amb suport musical. Després, per als entrenaments de sala sec, tenim una sala de miralls on treballem zumba, body pump, step, etc.